El que és molt i molt, molt i molt remarcable, no? Sí. Sobretot en aquest, en aquest, en aquesta associació, que no, no, encara no està consolidada no, com a entitat. No, no, perquè no tenim ni estatuts, ni tenim presidents, ni tenim... És simplement una voluntat popular, no? Que creix de la ciutadania i que va fent xarxa, a més, és lo interessant, no? De la iniciativa. Donde s'ha de fer la xarxa, des de la ciutadania, Vull dir, perquè, i a més, vull dir, jo penso que si tothom col·labora una mica, t'imagina't que cada un de nosaltres, de los habitants, quan som? 15.600 i pico? Som 17.000, gairebé. 17.000, gairebé, que tothom portés un quilo de algo. Serien 17.000 quilos. Mm-hmm. T'imagines? Seria fantàstic, O no? Podríem subministrar altres poblacions, no? Fins i tot. Sí, tant. Pues és això. Jo crec que és la suma de lo petit. No, no cal tampoc fer gaires coses ni gran coses, no. És la suma de lo petit. És la col·laboració de tothom. I jo crec que la idea ha calat. A mi m'agradaria dir que això no és per unes persones determinades, és per tota la gent del poble que considera que mira, té problemes i que ho ha de dir, que no passa res. El hecho que se distribuye a través de Càritas, que això no és perquè sigui per la gent que va a l'església, no, això és per tothom. Perquè tothom som humans i escolta, nosaltres no recollim per uns determinats, recollim per tot, per la gent. El que explica també, Maria José, és precisament això, no? Compteu amb la col·laboració de Càritas o destineu aquests recursos a Càritas? Sí, perquè ells tenen com a distribuïdora. Com a distribuïdora, perquè ells tenen un lloc i tenen unes persones que ho poden fer. Teniu un contacte directe també amb Càritas o una col·laboració estreta? Sí, exacte. Vull dir, des del principi ens vam posar d'acord perquè ells han sigut els que ens han donat la llista de lo que realment fa falta. I ara, per exemple, mira, per Nadal, que no va estar com l'altra vegada, però va estar bé, perquè es van recollir 600 quilos d'aliments, però tots eren a base de coses de Nadal, com torrons, galets... Perquè tothom tingui un lot de Nadal. Exacte, i a més ens van posar d'acord amb els veïns del Poble Sec i al mateix temps que es donava aquest lot de coses de Nadal, s'afegia un pollastre. Pues mira, són coses que dius, te fa gràcia, no? Però que bé, va molt bé això, no? Penso jo. I ha sortit de la gent, perquè lo de los pollastres va sortir de la gent del Poble Sec, que va aportar uns diners i es van comprar uns pollastres. Veïns del Poble Sec en aquell cas, veïns dels estalvis en el cas del proper cap de setmana, el dissabte dia 6, també dels botiguers, no? Quan van fer lo del trenet... Mira, lo de los botiguers és altra història, perquè ells van fer lo del trenet i ara per Nadal han fet com si... O sigui, donaven uns premis a la gent que comprava a les botigues, no? Exacte, que fa poquet es van donar. Sí, exacte, que es van donar allí en el Cafè Royal. Exacte. I, bueno, pues una part d'aquests premis ha anat a parar a Cardedeu Respon. Què farem amb aquests diners? Ens van donar un xec així de gran, que ho tinc a casa. Que fa molta gràcia aquest xec, perquè són molt grans. Exacte, no? I són molt vistosos, sí. I llavors ho posarem en alguna de les parades, ara el pròxim dia 6, i la Coral de Cardedeu, que també va fer el concert per Nadal, pues, lo que va recollir de l'aportació voluntària de la gent que va anar al concert, pues, ens ho han donat per Cardedeu. Vull dir, tothom col·labora. Vull dir, jo el que veig és que ha sigut una idea que ha calat, vull dir, la gent se la s'ha fet seva i ja no és nostra, és de la gent, és de tota la gent. Maria José, jo crec que és important quedar-nos amb aquest concepte, en el concepte de que és una iniciativa que neix des de la ciutadania per ajudar les persones que ho necessiten, també de la nostra vila, que sembla mentida, però que amb la situació en la que estem actualment, doncs cada cop és més necessària aquesta voluntat d'ajudar els altres. I tant. Perquè ho reclama l'actualitat. Nosaltres pensàvem que seria una cosa momentània, però... Em penso que ens instal·larem perquè... La mateixa necessitat ho requereix. La mateixa necessitat t'empeny, Vull dir, és això. Concretament, l'acte del qual parlem avui i que tindrà lloc aquest cap de setmana serà aquesta recollida d'aliments. O sigui, no aquest pròxim. Aquest pròxim cap de setmana, dia 6, El dia 6. El dissabte dia 6, que començarà a les 10 del matí fins a les 2 del migdia, després es reprendrà un altre cop a les 4 de la tarda fins a les 9 del vespre, en aquests punts que comenta la Maria José, el Poble Sec, el centre de la vila des de la plaça Sant Corneli, els estalvis a la plaça Joan Alzina, a més també ampliant aquest verge del Pilar,
i el punt de, del Carrefour, del Carrefour, d'aquest centre de camins. Ja veuràs que trobarem tot durant aquests dies aquell cartell, vull dir que en el que s'especifica els punts de recollida i els aliments que recollirem. Vull dir, això està bé. Llavors també tenim previst passar per totes les escoles, les que repartirem perquè cada nen aporti a casa seva una tarja com aquesta, i perquè els pares, pues, que són els que realment... perquè ara seria molt maco de veure nens que vinguessin amb el seu paquetet. T'imagines? Exacte, també seria divertit. Seria una manera també de calar. I a més seria molt educatiu, molt educatiu. Perquè els nens sembla que... a vegades jo em poso en la mente d'un nen i per a un nen no n'hi ha problemes. El nen pensa que el món és seu. Bé, no? No sé si hi hauria algun nen que discreparia, perquè també, també tenen això... la seva manera de donar-li botes, sí. El que passa és que tenen potser solucions més, com més senzilles, no? Com més innocents, sí, però sí que veuen els problemes. Jo crec però que, a més, és una base molt solidària, també. Sí, sí, quan dius, sí, aquestes sí. persones tenen problemes, sí. són potser els més solidaris, no? Exacte. És una manera també d'enganxar no, també, també. Consciència en els seus pares. Jo m'he trobat persones que no tenen tampoc molts medis econòmics, però m'han dit, si vols, compta amb mi... per ajudar. Algú, per ajudar, vull dir, pues això t'omple de molta satisfacció, vull dir, perquè veiem que és una cosa de tots. Clar que això sí. El més important. I des de l'informatiu també ens omple d'aquesta satisfacció que hi hagi aquesta iniciativa ciutadana i que hi hagi aquesta voluntat d'auxiliar els que ho necessiten i que a més siguin les mateixes persones, els vilatans de Cardedeu que ho impulsin. Maria José Cáceres, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí a l'entrevista de l'informatiu de Cardedeu. I els desitgem la millor de les sorts, que a veure si és veritat que cadascú aporta com a mínim, sí, cada vilatant de Cardedeu, un quilo d'alguna cosa. Sí, d'alguna que tindrem 17.000 quilos d'aquests productes. Recordem, oli, arròs, llenties, cigrons, pasta, farina, sucre, xocolata, conserves, no? Sí, com tonyina i sardines, sí, galetes, sí. magdalenes, llet condensada, llet que no estigui caducada, també préssecs, pinyes amb almívar, foie gras, formatge amb porcions... i bolquers, bolquers, un producte que no sí. tothom té en consideració sí, que també sí. és molt important, no, és molt important de portar. Sí, sí. Jo només me queda que donar-te les gràcies a tu per la teva amabilitat i agrair a tot Cardedeu pues, la seva col·laboració, que fins ara ens ha demostrat que sí que col·labora, només. Doncs que ho faci, que ho faci un cop més aquest dissabte, recordem, des de les 10 del matí fins a les 9 del vespre amb una pausa al migdia. Moltíssimes gràcies, Mare José. De nada. I nosaltres ens veiem a la propera entrevista de l'informatiu, després de l'informatiu de dilluns vinent. Recordin, aquesta iniciativa solidària, aquest cap de setmana, dissabte, tenim tots una cita amb un quilo d'arròs o del que sigui. Bona nit.